La Conselleria de Cultura augmenta un 40% els ajuts per fomentar la presència de la llengua catalana. Així ho ha informat avui la consellera de Cultura, Fanny Tur, i la directora de Política Lingüística, Marta Fuixà. En concret, la partida per les actuacions de foment de l'ús de la llengua catalana puja als 350.000 euros, on s'hi poden adscriure ajuntaments i institucions. I es dupliquen els ajuts a la premsa diària escrita en català, que arriba als 250.000 euros. A més, enguany s'obri la possibilitat als mitjans de premsa en castellà perquè adaptin els seus continguts a la versió catalana. Aquí hem incorporat mitjans que fins ara, mitjans diaris que fins ara s'han publicat només en castellà, en llengua castellana, per animar-los a fer la versió en llengua catalana. Tant el que fa en premsa en paper com digital.